Passejant per l'Eixample de Barcelona, si alcem la mirada, veurem que hi ha edificis que a la part final s'acaben amb uns pisos afegits que no guarden cap relació estètica amb l'edifici original. No sabem exactament quan va ser l'inici d'aquesta modalitat, ni qui la va idear, però intuïm que l'Ajuntament de l'època no va posar cap impediment a l'hora de donar els permisos per a la seva construcció. En aquest petit documental presentem uns quants exemples perquè us adoneu de la magnitud del desgavell. L'exemple més representatiu de totes les que hem vist fins ara és aquesta, diguem-ne, joia, que si aneu a veure-la des del xamfrà del davant, us adonareu del que estem parlant. La part original era de 5 pisos i la part nova de 2, més àtics i sobreàtics. Les dues parts no tenen res a veure una amb l'altra en quant a l'estil, mida, tipus de balcons, finestres, baluards i tota la resta. A l'Eixample hi ha un ampli catàleg de desgavells d'aquest tipus, en què simplifiquen els pisos nous posant-hi finestres en comptes dels balcons. I d'altres que guanyen dimensions ampliant cap a fora l'habitacle amb àmplies terrasses, inclòs sortint-se de la línia de la façana. Una de les ampliacions més curioses és aquesta, on observem com damunt d'una finca inicial de 2 plantes se n'hi van construir 5 més l'àtic, amb un estil nou que no té res a veure. En aquest cas, suposem que abans haurien calculat bé si suportaria el pes de la nova edificació. A vegades, pretenien que no es notés la diferència d'estils i gairebé ho aconseguien. Altres tímidament construïen barraques que a vegades quasi ni es veien. La modernitat i els nous arquitectes han estat encara més agosarats i recentment s'han atrevit a fer intervencions més contundents. En altres barris fora de l'Eixample també van imitar les remuntes seguint la mateixa modalitat. Sort que encara queden edificis de l'època i que els propietaris els han respectat. Un altre dia comentarem més coses sobre aberracions a la ciutat.